Benvinguts a Xfluencers, el podcast. Hace unos 7 años cuando empecé a notar cosas, digamos, muy simples, como afeitarme, como vestirme, empecé a notar las dificultades del caminar. Fui al médico y entonces me diagnosticaron lo que es el Parkinson. L'11 d'abril se celebra el Dia Mundial del Parkinson per a conscienciar la població sobre aquesta malaltia neurodegenerativa que afecta milions de persones a tot el món. El Parkinson és la segona forma més freqüent de malaltia neurodegenerativa i ara per ara és incurable i altament incapacitant per a les persones que la pateixen. Soc l'Anna Marín i avui parlarem sobre el Parkinson, de tot allò que en sabem i, sobretot, del que encara ens queda per descobrir. Abans, però, ens posem al dia en un minut. Laia Pedrós. A Catalunya hi ha diagnosticades 29.152 persones amb Parkinson. En aquest camp, com en molts altres, la investigació és clau per poder avançar en el diagnòstic i tractament. En concret, s'està treballant en 3 línies. Primer, en descobrir l'origen de la malaltia, és a dir, per què es comencen a degenerar les neurones. Segon, en diferenciar-la d'altres malalties, per assolir un diagnòstic més segur i encertat. I per últim, en pal·liar els seus símptomes i trobar una cura tant a través dels vessants farmacològics com en teràpies alternatives. El reportatge. El Parkinson és una enfermedad degenerativa del sistema nervioso central, en el que se caracteriza principalmente porque hay una pérdida de unas células que se encargan de liberar y sintetizar dopamina, y la pérdida de esta dopamina es lo que al final aboca a dar los síntomas de Parkinson. Jorge Hernández, neuròleg de la Unitat de Trastorns del Moviment de l'Hospital de la Vall d'Hebron. A día de hoy es la segunda enfermedad neurodegenerativa en frecuencia después del Alzheimer. Para hacernos una idea, el 1% de la población mayor de 65 años puede tener un diagnóstico de Parkinson. Afecta a cualquier tipo de personas, o sea, varones, mujeres. Suele comenzar a tener un aumento de la incidencia pues a partir de los 50 años, se empiezan a detectar más casos, pero no es exclusivo, o sea, que hay formas que se llaman Parkinson juveniles que comienzan antes de los 50 años. Físicamente, pues esta pérdida de la dopamina lo que se va a traducir es que todos los movimientos pues se enlentecen, ¿no? No hay una pérdida de fuerza, pero sí una pérdida de destreza, con lo cual pues tienen dificultades en su día a día, pues por ejemplo a la hora de abotonarse los botones, los cordones de los zapatos. Mohamed, paciente de Parkinson. Si estoy soy incapaz de hacer nada, apenas puedo caminar, me cuesta el vestir, me cuesta duchar, me cuesta todo. Y cuando estoy bien, pues prácticamente una persona ya normal. Yolanda Lejardi, directora gerenta de l'ICS. Aquesta setmana, el dia 11 d'abril, s'ha celebrat el Dia Mundial del Parkinson. Com cada any, aquesta data és un bon moment per recordar els centenars de milions de persones que pateixen trastorns neurològics a tot el món. De fet, més de 6 milions de persones moren cada any per accidents cerebrovasculars. I més del 80% d'aquestes morts es produeixen a països amb ingressos baixos o mitjans. Segons els últims informes, es diagnostiquen més de 7,7 milions de casos nous de Parkinson cada any. Malgrat això, a casa nostra podem dir que som pioners en la recerca sobre aquesta i d'altres malalties. Per això aprofito per agrair i visibilitzar la feina dels equips de professionals que cada dia treballen per conèixer una mica més sobre aquesta malaltia i que ens apropen també una mica més a la seva cura i a un millor diagnòstic i acompanyament d'aquestes persones. La tertúlia. A Catalunya hi ha gairebé 30.000 persones diagnosticades de Parkinson i és el segon trastorn neurodegeneratiu més prevalent en l'actualitat. Avui ens hi endinsarem amb la doctora Ariadna Laguna, investigadora del grup de recerca de malalties neurodegeneratives del BIR, amb la Sara Belmonte, infermera especialista en Parkinson de la Unitat de Trastorns del Moviment del Servei de Neurologia de la Vall d'Hebron, i la doctora Lola Viles, neuròloga especialista en Parkinson de l'Hospital Universitari Germans Trias. Bon dia, com esteu? Bon dia, molt bé. Comencem explicant què és el Parkinson i per què es preveu que els diagnòstics es dupliquin en els propers anys.
Bueno, la enfermedad de Parkinson, como tú bien has dicho, es la segunda enfermedad neurodegenerativa más frecuente, después de la enfermedad de Alzheimer. Esto quiere decir que afecta aproximadamente a un 1-2% de las personas mayores de 65 años, pero a pesar de que es a partir de esa edad cuando es más frecuente, vemos que es una enfermedad que afecta realmente a todos los grupos de edad, incluso a personas realmente muy jóvenes, ¿no? Pero sí que es cierto que con la edad es el factor de riesgo más importante para desarrollar la enfermedad, es decir, la prevalencia de la enfermedad, la frecuencia de la enfermedad aumenta a medida que nos hacemos mayores, ¿no? Por eso, a partir de los 65 es cuando es especialmente frecuente, ¿no? Y hace que sea una de las enfermedades neurológicas que más habitualmente vemos en las consultas. Y se prevé que en los próximos años esta prevalencia aumentará por el envejecimiento de la población, ¿no? Cada vez la edad media, la esperanza de vida es más larga, la edad media de las personas que visitamos en las consultas es mayor, y esto hace que hay una estimación, de hecho, de que la prevalencia de la enfermedad se triplicará en el año 2050. I com és viure amb Parkinson? Quines limitacions té un pacient quan és diagnosticat d'aquesta malaltia? La enfermedad de Parkinson sobre todo afecta a la movilidad de los pacientes, ¿no? Los síntomas más frecuentes son la lentitud de movimientos, problemas para caminar, rigidez, temblor, ¿no? Y esos son los síntomas que así con más o menos intensidad afectan a la mayoría de pacientes. Pero también es verdad que los pacientes con la enfermedad de Parkinson tienen también muchos síntomas que llamamos no motores, es decir, que afectan a otras esferas que no tienen nada que ver con el movimiento, como por ejemplo, pues son la ansiedad, la depresión, la apatía o falta de motivación, y luego también problemas, pues por ejemplo, problemas de orina, urinarios, dificultades para la micción, problemas también de cognitivos, es decir, problemas de memoria. Es decir, es una enfermedad que abarca realmente muchos aspectos que son muy importantes para hacer una vida normal. Y por eso los pacientes en general presentan un impacto muy importante en su día a día, ¿no? Aunque estemos en fases muy iniciales de la enfermedad, puede tener una afectación muy importante de alguna de estas esferas, motora o no motora, y esto hace que realmente pues no puedan hacer una vida normal. I de quins tractaments disposen i com aquests tractaments actuen sobre la malaltia, no? Sabem a dia d'avui que no la podem curar. ¿Qué pueden hacer los tratamientos para mejorar la vida de estas personas? Sí, pues efectivamente, por desgracia a día de hoy no tenemos todavía un tratamiento que cure la enfermedad, y entonces hablamos de que tenemos tratamientos que llamamos sintomáticos, es decir, que lo que intentan es mejorar los síntomas o reducir los síntomas que tiene el paciente, ¿no? como la movilidad, ¿no? Intentar mejorar la movilidad, o si tienen problemas de la marcha, intentar mejorarles o disminuir el temblor. Pero no disponemos ni de un tratamiento curativo ni todavía, por desgracia, tampoco de un tratamiento que llamamos neuroprotector, es decir, de un tratamiento que consiga frenar la enfermedad tampoco. Pero sí que tenemos pues muchos tratamientos, que los tenemos de varios tipos, ¿no? Tratamientos, medicación en pastillas, tenemos medicaciones que son más en un formato parche, y luego disponemos de lo que llamamos las terapias avanzadas, que son tratamientos que utilizamos en fases ya un poco más avanzadas de la enfermedad, que son, por ejemplo, la estimulación cerebral profunda. La estimulación cerebral profunda es la operación del Parkinson, que consiste en colocar unos electrodos en unas partes concretas del cerebro para intentar mejorar también los síntomas de los pacientes. Disponemos también de medicaciones en perfusión, ¿no? Por ejemplo, tenemos la apomorfina, que es una perfusión continua, es un medicamento clásico que utilizamos desde hace muchos años y que hay la posibilidad de ponerlo en una perfusión subcutánea, o sea, va con una aguja pinchada debajo de la piel, y entonces conseguimos que la medicación haga efecto a lo largo de todo el día, o otros tratamientos que también disponemos en perfusiones continuas. O ahora más últimamente el tratamiento con ultrasonidos de alta intensidad guiados por resonancia magnética, ¿no? Que disponemos de ellos también, de este tratamiento muy recientemente, y que también nos son muy útiles en algunos pacientes. Sara, tú estás en contacto durante el día con personas que pateixen el Parkinson, más allá
dels fàrmacs, com es pot ajudar aquestes persones a mantenir una bona qualitat de vida? Pues mira, cada cop hi ha més evidència que per tractar els símptomes de la malaltia de Parkinson doncs no només hem de pensar en les teràpies farmacològiques, sinó que aquesta s'ha de complementar amb altres teràpies. I que això marcarà el futur de l'evolució dels símptomes de la malaltia. Així, teràpies podrien ser doncs, la fisioteràpia, per exemple, que ens ajudarà a disminuir les molèsties físiques derivades d'un dels símptomes més característics, com bé ha dit la Lola, que és la rigidesa, i doncs, que ens afavorirà a una postura més adequada i a tenir una bona coordinació i amplitud dels moviments en la marxa. O el ioga, que és una de les teràpies complementàries més beneficioses de la malaltia de Parkinson, perquè ajuda, doncs, entre d'altres, a augmentar la flexibilitat. I més recentment hi ha un estudi que ens diu que el tai chi pot aportar nombrosos beneficis als malalts del Parkinson, perquè varen comprovar que amb un programa individualitzat de dues sessions per setmana era suficient per millorar l'estabilitat postural i la capacitat per caminar, alhora que es reduïa el risc de caigudes. Per tant, les teràpies complementàries hem de tenir-les molt, molt en compte. I en aquest sentit, quin paper juga la infermeria amb aquests pacients? Pues mira, jo com a infermera el paper propi és el de l'educació i formació de la salut, adreçada pues, no només als pacients, sinó també als seus familiars i cuidadors. En les etapes inicials, la infermera pues, ha d'ajudar i donar suport en estratègies per mantenir un estat de vida actiu i saludable, això als inicis de la malaltia, però en el transcurs de la malaltia ha de proporcionar pues, educació sobre el tractament farmacològic i no farmacològic, amb l'objectiu doncs, de mantenir la millora d'aquesta qualitat de vida. Clar, i també la Lola ens comentava també que alguns doncs, pateixen depressions, que els hi pot costar assumir el que els està fallant en el seu cos a nivell, sobretot al principi, físic i motor. Suposo que sou també un punt d'acompanyament en aquest sentit, no? Correcte. Una de les nostres funcions és aquesta, és la d'acompanyament al pacient i sobretot desmitificar moltes dels pensaments que tenen els pacients de lo que és la malaltia, no? Jo crec que la consulta de la infermera ha d'oferir una cura personalitzada i integral, no només del pacient, sinó també dels familiars i dels cuidadors d'aquests pacients. Perquè entenc que també pateixen, no? L'entorn, no? D'aquestes persones també pateixen aquesta malaltia, no? I tenen molt desconeixement de l'enfermetat. Llavors, a la consulta ofereix això, no? Pues, poder donar-los tota la informació que tenim i pues, abordar i planificar totes les cures necessàries que van durant el transcurs de la malaltia poden anar sorgint. Els problemes, pues, com ha dit la Lola, problemes digestius, problemes cognitius, problemes també pot ser del llenguatge. I sobretot també ha d'estar per informar dels nous tractaments disponibles, no? que n'hi ha, tant orals com quirúrgics, I també, pues, evidentment, això ara ens ho dirà l'Ariadna, però sobretot els avenços que poden oferir la investigació. Actualment el Parkinson no es pot curar, no en sabem l'origen. Què és el que fa que, malgrat els avenços, costi tant de descobrir? Doncs, bàsicament perquè el Parkinson, com una mica la Lola ja ha anat explicant, és una malaltia molt complexa i és una malaltia que es considera multifactorial, és a dir, que pot estar causada o diversos factors poden contribuir al seu inici i a la seva progressió. I diversos factors, doncs, contemplem, hi ha una part de factors genètics que poden estar influint, tot i que el nombre de casos pròpiament genètics, és a dir, amb mutacions que es transmeten de forma hereditària, és molt baix. Sí que és veritat que hem descobert que hi ha molts factors genètics que modulen com aquesta malaltia es manifesta i progressa. I a part també hi ha tota una sèrie de factors ambientals que van des de l'exposició a diferents toxines o a diferents drogues, o també es contemplen doncs, aspectes de la nutrició, de l'estil de vida de les persones. Tot això també sabem que afecta doncs, com es manifesta la malaltia. I aquesta manifestació, com dèiem, doncs és molt heterogènia, i a part dels símptomes motors que descrivia la Lola, que són els característics, doncs també hi ha tot aquest espectre de símptomes no motors que també es manifesten de forma diferent en cadascuna de les persones, fent que al final
probablement hi hagi tants Parkinsons com persones afectades. En quines línies es treballa des d'un punt de vista científic? Doncs actualment jo potser distingiria, doncs, hi ha una part de recerca que està enfocada a millorar els tractaments farmacològics disponibles, no? A millorar, doncs, que aquests tractaments siguin cada vegada més eficaços i tinguin menys efectes secundaris. Després hi ha tota una altra línia que és dedicada a millorar, doncs, les teràpies avançades, tots aquests aspectes de la cirurgia que ens comentava també la Lola, doncs, que tot això implica també molta recerca prèvia abans de poder aplicar-ho als pacients. I finalment hi ha una, diguem, una tercera branca, que és tota la part de la investigació biomèdica més bàsica, diguem-ne, que se centra, doncs, en estudiar, en entendre quins són els mecanismes biològics que tenen lloc, doncs, al cervell i a la resta del cos i que contribueixen a l'aparició d'aquesta malaltia, no? I aquí estem estudiant, doncs, diferents gens que sabem que estan implicats en la malaltia d'una o altra manera, doncs, com per exemple l'alfa-sinucleïna o la quinasa LAR2 o l'enzim lisosomal GBA. I a part també estudiem, doncs, vies, diguem, metabòliques o processos cel·lulars que són importants pel funcionament correcte de les neurones del cervell, i aquí, doncs, s'inclouen coses com per exemple l'acumulació de neuromelanina, la funció dels mecanismes de neteja cel·lular com l'autofàgia, la funció del sistema immunitari, la contribució per exemple de la microbiota intestinal en tots aquests processos. I això és una mica el que estem estudiant aquí a Vall d'Hebron i evidentment en tots els centres de recerca que treballen sobre aquesta malaltia. I en quin moment estem? Estem molt lluny de descobrir l'origen i poder-lo frenar? A veure, aquesta és una pregunta difícil. El tema és que probablement no hi ha un únic origen. És probable que hi hagi molts orígens diferents i que la malaltia no s'origini ni progressi de la mateixa manera en els diferents pacients. Per tant, probablement no hem de pensar que trobarem una cura per un origen, sinó que probablement, doncs, serà una combinació de tractaments el que ens permetrà arribar a curar el Parkinson. Què implica per un pacient amb Parkinson participar en algun d'aquests assajos clínics que dius que teniu en marxa? Hi ha molts tipus d'estudis diferents en els quals els pacients poden participar. Per una banda tenim el que són els assajos clínics pròpiament, que solen estar impulsats per empreses farmacèutiques que solen anar dirigits a tastar, doncs, fàrmacs o teràpies particulars. I aquí, doncs, els pacients participen, doncs, els assajos clínics tenen diferents fases i l'objectiu de cadascuna de les fases és diferent, però bàsicament, doncs, participen aportant dades per demostrar l'eficàcia i la seguretat dels diferents fàrmacs. I després hi ha altres estudis d'investigació que són més de tipus observacional, potser, on també els pacients són molt importants i poden participar, per exemple, doncs, aportant informació sobre la seva malaltia, sobre com progressa la malaltia, i aquesta informació, doncs, la podem tractar amb diferents eines d'anàlisi de dades i podem extreure, doncs, informació important. I també, molt important, doncs, aportant, per exemple, mostres biològiques que després nosaltres al laboratori podem analitzar, per exemple, per buscar biomarcadors o molècules, proteïnes, que ens ajudin a, per exemple, diagnosticar abans la malaltia, no? Que potser, probablement, és una de les assignatures pendents més importants que tenim, que és aconseguir un diagnòstic temprà de la malaltia abans de que es manifestin els símptomes. Yo creo que, Ariadna, en este sentido, lo que dices es muy importante, porque en consultas, ¿no? Yo como clínica, como médico que veo a estos pacientes, escucho muchas veces la misma pregunta, ¿no? Que es que ha salido algo nuevo para el Parkinson, ¿no? Los pacientes siempre tienen esta pregunta, ¿no? Sobre si hay nuevos tratamientos, y realmente yo creo que cada vez más están implicados en la investigación, ¿no? Yo creo que
ha cambiado mucho en los últimos años el papel del paciente dentro de la investigación. Cada vez están más formados, cada vez buscan más información por redes sociales, internet, etcétera. Y entonces yo creo que también nuestro papel como médicos que les atendemos es darles la información, porque muchas veces quieren participar y no saben cómo hacerlo, ¿no? Que creo que también es nuestro papel el explicarles que existe investigación, que pueden participar, qué implica para ellos participar, ¿no? Que muchas veces son estudios, es cierto que no depende mucho del tipo de estudio, si es un ensayo clínico, si es más un estudio observacional, pero muchas veces tenemos más miedo nosotros los profesionales de explicarle en qué consiste la investigación, que, y luego nos damos cuenta que cuando se lo proponemos los pacientes están encantados de poder participar y motivados de formar parte del proceso de la investigación, ¿no? Clar, és que en certa manera és esperança, no? Quan tu diagnostiquen una malaltia que no té cura i que pràcticament et poden dir com acabarà, suposo que participar en un d'aquests estudis és com l'esperança de dir, i si amb la meva aportació aconseguim descobrir algo que em pugui millorar la vida, no? Eso es, y además yo siempre les digo lo mismo, pues la medicación que ahora, por ejemplo, yo le estoy recetando para poder llegar a dársela a los pacientes ha tenido que pasar una fase de ensayo clínico, una fase de investigación en la que pacientes como usted han tenido que participar y probar esta medicación, ¿no? Siempre también, claro, es importante explicarles que son cuando ellos participan en un ensayo clínico con un medicamento nuevo, es un medicamento muy seguro, que ha pasado muchas fases de la investigación previas, en animales de experimentación, en personas voluntarias sanas, ¿no? Y que por lo tanto no es nada que le pueda hacer daño, que está súper monitorizado, los efectos secundarios y yo creo que esto también es importante explicárselo para animarles a participar, ¿no? Sí, 100% d'acord amb la Lola i afegir, no, ressaltar la importància de la figura del pacient expert, que cada vegada, doncs, com diu ella, és més freqüent, no? I en aquest sentit, per exemple, doncs les associacions de pacients també fan una gran feina i associacions també molt actives a nivell nacional i també a nivell internacional de pacients que s'han convertit en bueno, algunes d'elles, no? Per exemple, els guerrers del Parkinson, també es posen noms com molt, molt èpics, però perquè realment és una lluita personal que tenen i no volen ser... diguéssim, espectadors de la, sinó que volen ser una part activa. Participant. Exacte, totalment. Participar en trobar la cura. I això és molt important. En la medicina, com en moltes altres ciències, hi falta perspectiva de gènere. El Parkinson afecta diferent als homes a les dones i es té en compte a les dones en aquests assajos clínics dels que parlàvem? Sí, realmente la enfermedad de Parkinson es más frecuente en hombres que en mujeres. Sí que hay una diferencia significativa. Y luego sí que hay bastantes estudios en este sentido y apuntan a que hay ciertas diferencias en hombres y en mujeres en la enfermedad, ¿no? Por ejemplo, en el caso de las mujeres hay un tipo de movimientos que son frecuentes a lo largo de la enfermedad que se llaman distinesias, parece que son un poco más prevalentes en las mujeres, que en los hombres. También parece que la evolución de la enfermedad es un poco más benigna. Esto siempre es importante tener en cuenta, ¿no? Que es cuando cogemos grandes grupos de pacientes, ¿no? Luego, evidentemente, cada persona individual evoluciona de una forma determinada. Hay un cierto papel también hormonal, ¿no? Que esto en los últimos años se han ido descubriendo ciertas cosas, y esto a veces lo vemos ¿no? en las pacientes, mujeres que tienen la enfermedad y que están en una edad fértil, es decir, que todavía tienen la menstruación. Vemos que hay diferencias también dependiendo del momento del ciclo menstrual en el que se encuentran, o sea que sí que hay diferencias en este sentido de género muy interesantes, y yo creo que Ariadna nos dará más información seguro porque sabe más de esto que yo, pero nos puede dar pie a descubrir pues nuevos tratamientos o nuevas vías de la enfermedad que puede tener relación con el sexo. Precisament arrel d'una conversa que vam tenir amb un grup de dones amb Parkinson d'inici temprà, ens comentaven precisament això mateix que ens estava explicant la Lola, no? Doncs que observaven, moltes d'elles coincidien en que al llarg del seu cicle menstrual, doncs, els seus símptomes variaven, i per exemple, doncs, la setmana, normalment la setmana abans de la menstruació, en algunes d'elles, doncs, els símptomes s'agreujaven, per exemple.
però això no succeïa en totes. I aleshores tenien com una mica d'inquietud de això per què pot ser i per què no en totes i tal. Aleshores, una mica nosaltres vam recollir aquesta inquietud i vam decidir transformar-la en un estudi d'investigació precisament per entendre millor per què aquestes coses succeïen. I perquè efectivament, com deies Anna al principi, doncs malauradament en medicina doncs, la perspectiva de gènere no s'ha tingut en compte fins realment fa molt, molt pocs anys. I així va ser una mica com va néixer un projecte d'investigació que estem impulsant des de Vall d'Hebron juntament amb l'Associació de Dones Compé de Parkinson. És un projecte d'investigació en el qual totes les dones amb Parkinson estan convidades a participar. Hem dissenyat una enquesta que es pot contestar de forma digital, és una enquesta online. Està accessible doncs, a través de les xarxes socials tant de Vall d'Hebron com de l'Associació Compé de Parkinson. Es contesta molt ràpidament, en menys de 15 minuts es pot estar contestada, i bàsicament l'objectiu d'aquesta enquesta és recollir doncs, la freqüència de símptomes en dones amb Parkinson, recollir informació sobre aquestes fluctuacions en els símptomes al llarg del cicle menstrual, recollir també informació sobre si els símptomes varien en funció de, doncs, per exemple, de l'inici de la menopàusia, en funció del nombre de fills que s'han tingut. També hi ha algun estudi no, que apunta, per exemple, que el fet de tenir més fills podria endarrerir l'aparició del Parkinson, però tot això encara no tenim prou evidències científiques i el que hem de recollir, ara el que hem de fer és recollir dades i a partir d'aquestes dades, doncs, com deia la Lola, formular hipòtesis i buscar la manera de demostrar aquestes hipòtesis. Suposo que dies mundials com aquest del Parkinson que fan visible una malaltia i que fan visible la vostra feina, en certa manera també ajuda no? a donar una empenta a aquesta investigació i que se'n parli i que es conegui. Sí, yo creo que es muy importante, ¿no? Porque los pacientes con Parkinson viven cada día del año con la enfermedad, los familiares conviven con ellos cada día y nosotros, los médicos, enfermeras, médicos, biólogos que trabajamos con la enfermedad, lo tenemos muy presente, ¿no? Pero el resto de la sociedad tal vez no tanto y es importante darles voz a los pacientes, darles voz a las familias y que entre todos intentemos que la sociedad conozca más sobre la enfermedad, porque todavía, a pesar de ser una enfermedad muy, muy frecuente, es una un poco desconocida, ¿no? Y muchas veces incluso los pacientes lo explican, que están en un restaurante o que van por la calle y que todavía hay como un estigma social sí. sobre la enfermedad, ¿no? Que parece increíble en el siglo XXI que esto ocurra, pero sigue ocurriendo. Entonces yo creo que normalizar este tipo de enfermedades, darles luz y explicar en qué consiste la enfermedad, ya solo eso es un paso importante, ¿no? Para avanzar en el conocimiento de la enfermedad. Sí, totalment d'acord. Jo algunes vegades he fet xerrades en escoles o en instituts. I moltes vegades no, quan els preguntes doncs, coneixeu el Parkinson o us sona el Parkinson, tots et diuen no, sí, el meu avi va tenir Parkinson. I una mica, doncs, ja des de ben petits, no, però en general a la societat explicar-los que el Parkinson és molt més que un home vell que tremola, per exemple, doncs això és molt important. I la veritat és que dies com avui doncs, serveixen per, com tu deies, visibilitzar i trencar tots aquests estigmes i són realment molt importants tant per les persones afectades com per nosaltres que hi treballem. Doncs esperem que des dels influencers i des d'aquest podcast haguem pogut posar el nostre granet de sorra en visibilitzar una mica més aquesta malaltia que és el Parkinson. Doctora Ariadna Laguna, investigadora del grup de recerca de malalties neurodegeneratives del BIR, Sara Belmonte, infermera especialista en Parkinson de la Unitat de Trastorns del Moviment del Servei de Neurologia de la Vall d'Hebron i Lola Viles, neuròloga especialista en Parkinson de l'Hospital Universitari Germans Trias. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, bona tarda. I acabem, com sempre, buscant referents en la literatura amb el filòsof i escriptor Bernat de Déu. Com us podeu imaginar, de llibres sobre com el Parkinson ha afectat a la vida d'homes i dones n'hi ha unes quantes tones.
Però l'autoajuda i els textos de superació personal en la que cauen la majoria d'aquests fast books no acostumen a formar part de la millor literatura possible. I és per això que avui, més que parlar-vos d'històries sobre com afrontar la malaltia de Parkinson, m'agradaria fixar-me en com dos dels meus autors preferits l'han integrat a la seva prosa de maneres molt diferents. El primer nom del que us vull parlar és Charles Dickens, un dels grans escriptors anglesos del XIX, conegut especialment per una prosa molt puntillista en el detall i sobretot per un humor desbordant. Doncs bé, dins la prosa dickensiana trobem descrites un munt d'allò que després s'han considerat malalties mentals. L'exemple més clar del que us conto el trobem en un dels personatges més famosos de la literatura universal, Scrooge, el vellot antipàtic i rondinaire que es desvetlla de la seva misantropia i l'odia a l'esperit nadalenc quan una sèrie d'esperits el visiten per recordar-li com de feliç havia estat durant els Nadals de la seva infantesa. Com sabeu, aquest és l'argument de Conte de Nadal, un text hiperllegit per mantes generacions de nens i joves que guarda una insospitada relació amb el nostre tema d'avui. Perquè en la caracterització de Scrooge, a banda d'un home de mala llet i vida amarga, Dickens hi esmerça molts paràgrafs explicant-nos els seus canvis d'eufòria, al·lucinacions vívides, tremolors i sobretot suor. De fet, ara sabem que un dels efectes de la malaltia és el record sobtat d'escenes de la pròpia vida infantil amb una precisió inaudita. Quan el Parkinson encara no tenia cap diagnosi clara, Dickens el barreja amb alguns símptomes de la demència i ens descriu molt sovint els tremolors de Scrooge, a qui Dickens imputa tenir, cito textualment, el fred de l'hivern dins els seus membres. L'escriptor en aquest cas s'avança a la medicina perquè posa nom a allò que la ciència establirà com a malaltia un segle i mig després, tot i que ho fes bàsicament per estigmatitzar els seus personatges. Un altre gran autor que va aproximar-se al Parkinson des d'una òptica ben diferent fou l'irlandès Samuel Beckett. De fet, Beckett va patir la malaltia a finals de la seva vida i en coneixia els efectes perquè la seva mare en va morir. El 1957, Beckett va parir el que diria és un dels meus textos literaris favorits, Fi de partida. Una tragèdia comèdia en un acte que és la surrealista conversa entre Ham, un vell sec i paralític, i el seu criat Clough. Els dos personatges viuen tancats en una casa vora el mar, un indret molt estrany, estrafolari, al qual semblen subsistir reclosos i del que no s'atreveixen a sortir. De les moltíssimes interpretacions que s'han fet d'aquesta obra mestra, molts biògrafs beckettians han gosat dir que l'escarni que Beckett fa de l'isolament d'aquesta estranya parella és una metàfora de l'afectació del Parkinson. Mentre Dickens l'utilitzava per encardar-se dels seus propis personatges, aquí la malaltia és el propi objecte de mofa i, al límit, la metàfora d'un individu que, vulgui o no, sempre acaba vivint isolat. No hi ha res més divertit que la infelicitat, diu Ham en un dels fragments de l'obra mentre Clough li contesta. Hi ha una cosa que em batega, el cap, un cor dins del meu cap. Aquest petit cor que batega, metàfora d'una malaltia estranya, és present a la majoria dels diàlegs entre dos personatges que s'arrapen a la vida encara que aquesta estigui marcada per la incomoditat i la solitud. Així farem quin remei mentre no trobem cura al Parkinson. Fins al moment que l'eliminem del tot, i toco ferro perquè sigui molt i molt aviat, intentarem convertir-lo en literatura i en humor. Comptat i debatut, no em sembla una mala solució. Però, sobretot, llegiu Dickens, llegiu Beckett. Són dos titans de la literatura. Quasi curen. Doncs així acabem aquest episodi del podcast. Si us ha agradat, podeu explicar-nos-ho als comentaris de la plataforma d'Escolta i subscriure-us per no perdre-us cap capítol. Tornem aviat. Adeu. Recordeu que podeu seguir cada setmana els influencers a les xarxes socials de l'X.